La gent fa coses meravelloses. RFM t'ho enseña. Llore, ves y filmar el maletero. Ir a abrirle el maletero a la tele de Mira, si es solo una ha tirado, mira qué farolai que es, És fino, el tio, T'hem posat una mica de lastre dins el 205 perquè és que ja anaves massa fort. Llavors hem dit, això no pot ser, i t'hem carregat el cotxe ple de pedres. Això ha sigut una miqueta brometa de l'equip, però bueno, suposo que no t'ho hauràs pres malament. Ha sigut divertit i ens ho hem passat tots molt bé. Vaya chapa. Mira qué farolai que es,